A partir d'avui, el telèfon mòbil pot avisar els donants de sang de les reserves existents a Catalunya en temps real i de quan va ser l'última donació. Només cal descarregar-se aquesta aplicació gratuïta dissenyada per l'empresa lleidatana Usit per a la Federació de Donants de Sang de Catalunya. Un cop instal·lada a l'aparell, l'usuari rebrà un missatge d'avís quan hagi passat el termini entre donació i donació, 4 mesos en el cas de les dones i 3 en el cas dels homes. L'aplicació està disponible des d'avui per a les plataformes iPhone i Android i també ofereix informació sobre els punts, ja siguin fixes o mòbils, on es pot donar sang en el mateix moment. L'objectiu principal d'aquesta aplicació és arribar a la població més jove i és que dels 40.000 donants nous que es capten anualment, únicament el 14% tenen entre 18 i 25 anys. Totes les associacions de donants de sang del món anem darrere els joves perquè es facin donants, perquè els donants habituals ja hem dit la quantitat de gent que es jubila, per tant és un objectiu als joves, i també tenim l'experiència de que si som capaços d'arribar-hi, els joves es fan donants. Per tant hem de buscar les eines que ells utilitzen perquè sàpiguen aquesta informació. I les eines que utilitzen són les xarxes socials. Segons la Federació de Donants, aquesta és una idea pionera a nivell mundial i, de fet, diferents administracions ja s'han posat en contacte amb ells per tal de demanar informació. L'Ajuntament de Barcelona i el Ministeri de Sanitat han sol·licitat una reunió de presentació i el mes que ve l'ensenyaran a París a una reunió de federacions franceses. Per això l'empresa informàtica ja treballa en les traduccions de l'aplicació al castellà, el francès, l'anglès i l'italià per poder exportar la idea. Només caldria connectar amb les dades de cada banc de sang. El mes que ve la Federació Francesa de Donants de Sang fa el seu congrés a París amb una assistència de més de 1.500 delegats de tota França i ho presentarem allí en francès. Per tant, començarem per Barcelona, que l'Ajuntament ja ens ho ha demanat, però a partir d'aquí ho anirem presentant a tot arreu. Inclús aquí a Lleida, les associacions de donants de sang també poden intentar de programar presentacions als seus municipis, sobretot als joves. Lleida és la província catalana amb l'índex més alt de donacions, 50 bosses per cada 1.000 habitants a l'any. Està per sobre de les 45 bosses que determina l'Organització Mundial de la Salut per a l'autosuficiència. El conjunt de Catalunya està al voltant de les 37. Tot i ser baix, l'índex resulta suficient donada la rebaixa de la demanda de sang que han provocat les retallades en els pressupostos dels centres hospitalaris.